Escolta, el recital ha estat molt bé, eh? Molt, ha agradat molt, molt. molt. Sí. Jo crec que hauríem de mirar dates ja a l'agenda per fer-ho córrer. Doncs ipso facto, ja ens hi podem posar. Podríem anar a Igualada, a aquell lloc tan gran. Sí, està molt bé. Sí. L'únic és que no sé si hi hauria quòrum suficient, perquè és molt gran. Si n'hi ha, això seria el súmmum, eh? Home, molt bé, m'ha agradat. Vinga, va. Escolta, Què? estàvem parlant català? Esclar que parlem català, què vols que parlem? Què hem dit? Summum, quòrum, ipso facto... A veure, d'on ve això? Del llatí. Del llatí. Sí. Tu sabies que més del 80% del vocabulari del català prové del llatí? M'ho imaginava, més o menys, però Déu-n'hi-do. Home, per això és molt important saber llatí, aprendre llatí i, a més, és molt útil. I pot ser molt divertit, eh? Com qualsevol llengua, perquè el llatí diuen que és una llengua morta. No, és una llengua viva a través de les llengües romàniques. Doncs escolta, per què no anem a buscar algú? Tu coneixes algú que hi entengui una miqueta, que ens pugui explicar per què és tan important aprendre llatí? Perquè jo ara mateix no se m'acut ningú. Sí, conec algú. Sí? Conec algú que va estudiar com uns 9 anys de llatí, va donar classes, per tant, potser ens pot orientar. Sí. Va! Vinga, doncs. Ai, quina gràcia, a veure qui deu ser. Endavant, salve! Salve. Estimats llenguaferits, moltíssimes gràcies per cedir-me aquest espai per parlar una miqueta del llatí, que és una llengua que m'apassiona. I ja em direu, però de què serveix estudiar el llatí? El llatí és avorrit, el llatí o el grec? A veure, primer de tot, el llatí serveix per entendre d'on venim. Ja sabeu, el català, com altres llengües romàniques, provenen del llatí. Llavors, estudiar el llatí ens ajuda molt a entendre d'on venim, a entendre l'origen de la nostra llengua i fins i tot ens ajuda a entendre el funcionament, el lèxic d'altres llengües romàniques. I us diré que fins i tot parlants de llengües no romàniques fan servir el llatí per acostar-se a l'aprenentatge de llengües romàniques, com els alemanys, per exemple, o els finesos. Què més? El llatí també ens ajuda a entendre expressions que fem servir gairebé cada dia, però sense saber d'on ve l'expressió a priori, l'expressió a posteriori, l'expressió ipso facto, per exemple. Lapsus, fem servir paraules sense adonar-nos llatines i creiem que també és molt important saber-ne l'origen i entendre què volen dir aquestes expressions. Millora la riquesa de vocabulari, ens ajuda també a entendre totes les paraules en el camp científic, quantes paraules de plantes, o sigui, botànica, llengua, terminologia sobre, per exemple, molècules, noms de núvols, per exemple. O sigui, que qualsevol persona que estigui interessada o que es dediqui al món de les ciències també pot utilitzar el llatí i el llatí li pot ser molt útil. També a nivell més pragmàtic, a nivell més modern, si es pot dir així, en el camp de la publicitat mateixa, el llatí pot ser molt, molt, molt guai, molt interessant, molt útil. Si us dic Midas, Frigo, Volvo, per exemple, són marques, però són marques que han fet servir paraules llatines. També a nivell històric, a nivell mitològic, a nivell històric, entendre la gènesi del món occidental. Per tant, el llatí, deixem de dir que és una llengua morta, això a mi no m'agrada gens, és una llengua molt viva perquè transpira a través de l'ús de la nostra pròpia llengua romànica. Oh, doncs m'ha encantat, m'ha agradat molt, molt, molt. Ha estat molt bé, moltíssimes gràcies. Molt professional, de fet, ha pogut compartir coneixement. Sí, però aquí hi ha alguna cosa estranya, Jo aquesta noia que ha sortit em sona d'alguna cosa. Vols dir? Sí. Aquí hi ha alguna cosa que se m'escapa, Potser se t'assembla alguna amiga, alguna persona del teu entorn? No ho sé, veig molt estrany. Però sí, l'àudio ha estat molt bé. No, àudio no, vídeo. Ai, perdona, un lapsus. Un lapsus. Mira, àudio, vídeo, lapsus, continuem a... I aprofitant que estem parlant de llatí, txatxan! Jo tinc un recull de contes que té el títol en llatí, Verba non facta, i aprofito per fer-ne una mica de publicitat, que sempre va... De veritat, una altra vegada? Ja ho vas fer ja un cop, parlant de Sabadell. A veure, Verba non facta, de veritat, jo crec que t'estàs equivocant, sempre ficant publicació, promoció... Errare, humanum est. Llenguaferits, som-hi, i en llatí.